para atendre aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer. Ell era un home parat, no sabia d'on venia, no tenia on anar. I en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell les mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia perquè era un home parat, llums que s'apaguen i encenen la fira de la ciutat. I en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, ningú res no li advertia, ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant, allà al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat. Algú va avisar l'alcalde i l'alcalde un consejant, i el consejant els que duien la grua municipal. Com qui lleva un monument al carrer d'una ciutat, van endur-se una nit l'home parat.